no m'has dit jo que no hem fet la missió. No, ara és qualsevol. Asentamiento arbolado, cantera cinética o el cruce Inchunchu. Vale. Anem a la cantera. Vale. En queda un per matar només. Avancem allà. Ah, coño, que la Mary està a la Switch. Sí. No té ordenador. Està por ahí. No, a cansa. Ah, que està por ahí. Vale, és aquí. Mort. Oh, he encertat, la primera que guai. Doncs sí, soc. T'ha fet de troll allà a l'Epic. T'he robat un altre mort, ho sento. Però no Sí, entenc. ho Com sé. lo complicat que estava. Ho sé. Ara, venia sol aquest? Puguis puges, A eh? veure, aquí tenim un contracte, vaig a agafar-lo. Ja que estem. Un fora. Un altre fora. I un altre fora. Tens aquesta que t'agrada. Apa. A mi se m'estan donant una fe cadena d'amors. Ja no puc agafar més hort, eh? No? Ja No. ja tens el màxim? Però també... He agafat una corona. A l'Odri, gràcies a... S'ha caigut a l'Odri. Oh, no m'ha dat temps. Vamos! S'ha fotut un papiro. Vinga, va, jo sabia que robava la corona i puntuaven.